i anem a veure la segona part de CSS, que és la part més complicada i, bueno, amb la que més hores us tocarà de provar i provar i provar i provar. ¿Vale? Anem a veure coses, a veure què hi ha. Vinga. Anem a parlar del tema display. Si recordeu, vam arribar a veure a classe, hi havia etiquetes HTML que generen blocs i d'altres que no generen blocs. ¿Vale? Tenim, vaig a treure això, tenim les etiquetes, per exemple, l'etiqueta div, no? Que és l'etiqueta estàndard, o l'etiqueta adress, o l'etiqueta nav, o l'etiqueta h1 o p, ¿vale? Que són etiquetes que generen un bloc, generen una capsa, us recordeu que parlàvem de caixes, generen caixes i van estructurant el contingut en aquestes caixes. I a partir d'ara vaig comentar que havíem de pensar sempre en caixes. Però també n'hi ha d'altres etiquetes que no en generen. Per exemple, vaig dir que la span era la genèrica, val? Però que també n'hi havia d'altres. Per exemple, A, que recordeu que és pels enllaços, o jo què sé. Vale? Aquestes no en generen. Vale. Un element tipus bloc sempre comença amb una nova línia i ha agafat tota l'amplada disponible. És a dir, si jo aquí tinc un div que està en aquesta zona, ocuparà tota l'amplada disponible. ¿Vale? I aquí hi ha exemples, pues, div, axis, p, form, header, que sigui. El inline no comença amb una línia, només fa servir l'amplada que necessita. Per exemple, imagineu, per exemple, que jo vull fer en genèrica, vull fer un enllaç. Pues jo aquí fico la A, no? Fico A, tanco genèrica i tanco A. Val. Com és un element inline, no només ocuparà aquest espai que necessita. Vale? Però clar, què puc fer? Puc convertir un enllaç en un bloc. O puc convertir un LI en un inline. O un div. O qualsevol element inline el puc convertir a bloc i qualsevol element bloc el puc convertir en inline només amb aquesta instrucció CSS. Un exemple, per exemple, els menús. Vale? Normalment els menús se fan amb etiquetes LI. Recordeu que era per a listes, no? List item. Si jo vull fer el menú en lloc de vertical, horitzontal, li puc dir que converteixi el CLI en inline. I a més s'hi faré flotar. De manera que si aquí tenia 1, 2, 3 coses, ara les tindré seguides. Un bloc aquí, un seguit, i faré el menú en horitzontal. És una manera, per exemple, de fer menús. ¿Vale? Canviant el tipus de bloc LI de bloc en inline. Sí? Bueno, més coses. Què passa si el contingut és més gran que l'àrea que conté? Per exemple, esteu fent coses com, per exemple, ficar un logo dins una caixa. Una imatge, no? Recordeu? Fins una caixa. I a molts us passa que igual feu una imatge molt gran i se us hi surt de la caixa. Què podríeu fer? Bueno, doncs hi ha una propietat que es diu overflow, en què tu pots dir que pot ser visible, és a dir, que si surt, que surti. Hidden vol dir que queda com darrere, o sigui, es talla, ¿vale? Scroll, que surt un scroll amb ratolí per pujar i baixar, i auto és que, com a scroll, però que només surti si és necessari. Vale? Fixeu-vos, jo aquí he generat un div, em molesta això tot arreu, un div que té una amplada i una alçada determinats, que és aquest, no? Però com he posat overflow visible, què passa? Que si el text és massa gran, se surt. ¿Vale? Si jo fico hidden, veieu que està allà i una vegada arribats aquí ja no pot baixar. Si fico scroll, surt la barra de scroll i si fico auto només sortirà scroll si el text és massa gran. Bé, position. I això és una cosa que potser us agradarà, però no es fa servir, ja us ho dic des d'ara. Per a posicionar elements a la web, això no és la manera millor ni la més utilitzada. ¿Vale? Que ho sapigueu. Molt bé, llavors,
Per exemple, estàtic és el posicionament per defecte. És a dir, que cada caixa va sota de la caixa anterior. ¿Vale? Els elements posicionats així no són afectats per les propietats top, bottom, left o right. És a dir, cada cosa va on li toca i punto pelota. És el posicionament per defecte. També pots fer un posicionament relatiu. És a dir, d'on hauria d'estar un moviment, que se li diu una mena de... Ai, no me'n recordo. Un buffer. Un buffer no. És igual. Des d'on hauria d'estar moviment cap a on sigui. Vale? Llavors, per exemple, en aquest cas, jo li he dit relatiu left 30 píxels. Què fa? Des d'on hauria d'estar 30 píxels cap a la dreta. Vale? Molt bé. També tinc fixed. Doncs fixed és per fixar un element a una posició, encara que jo faci scroll. Per exemple, el típic missatge aquest horrorós de si acceptes les cookies, no? Això funciona. És a dir, tu fixes un element a la part de baix de la pàgina i ja t'assegures que encara que es mogui la pàgina això no desapareix. Després, amb JavaScript pots fer que això desaparegui, sí? De manera que quan tu fas clic ja no està. I per últim, posició absoluta. I ho fa relatiu al seu element contenidor pare, diríem. ¿Vale? És a dir, hem vist que el relatiu és relatiu a on hauria d'estar. L'absolut és posició relatiu al començament, al cantó aquest de la caixa pare. Des d'aquí, què he de fer? Doncs t'has de moure plam, plam. ¿Vale? Això és amb absolut. I sticky és molt divertit perquè és un text, ara si el trobo, un moment, perquè podem veure que és més fàcil. Anem a ficar en el buscador i ja està. Sticky. Vale, veieu? Aquest és l'sticky i una vegada que tu baixes, pam, aquest no, aquest queda com enganxat. Ho pots ficar a dalt o a baix. Vale? Molt bé. Llavors, li dius en quina posició, o en qualsevol posició, s'ha de quedar enganxat. Vale, i ara la manera més habitual, però també molt complicada de posicionar coses, que és float i clear. Aquí hi ha un vídeo de 10 minuts en el que podeu veure, si voleu, com funciona aquesta història. ¿Vale? I parla, tal. No, ho podeu veure i potser us anirà bé. Molt bé. Aquí us deixo molt clar, no és fàcil. ¿Vale? També serveix per a posicionar el contingut. Fa que la imatge o la caixa floti. Pot tenir valors left, right, none o inherit. Float right fa que el bloc floti a la dreta. Per exemple, en aquest cas jo estic ficant aquí aquesta imatge d'aquí, val? I llavors tinc el text i li dic que floti a la dreta. Per tant, se'n va automàticament cap a la dreta. Aquí igual, deia que el mateix si faig float left. L'element queda flotant a l'esquerra. El float none és fer que l'element no floti. És a dir, fixeu-vos, aquest no flota és com un caràcter més del text. Per tant, ocupa tot l'espai que necessita, però després, a partir d'aquí, tenim el text. I clear serveix per dir a partir d'on ja no han de flotar les coses. Diu, se n'encarrega de permetre o no elements flotants als costats dels elements amb la propietat. Llavors, fixeu-vos, aquí li fico el clear left en el div 4, de manera que aquest flotava, però perquè aquest no estigui agafant aquest espai, li fas un clear i se'n va cap a baix, respecte a l'espai. Ara tu em diràs, que difícil. Encara no he acabat, Això passa molt.
i això us passarà molt, que tens un element aquí flotant, però resulta que aquesta caixa, que en teoria és la caixa contenidora pare, com només s'ajusta al text, perquè això flota, se fa petita. Llavors, què has de fer? Has de fer servir un truquito, que és aquest clearfish after. Vale? Tot això, com bé sabeu, ho podreu trobar tranquil·lament en V3 Schools. En aquest cas, aquí en float, vale? Aquí teniu float right, float left, els mateixos exemples que us he ficat jo, vale? I podeu anar provant segons quines coses. Aquí teniu float examples, vale? Bueno, i el tema del clearfix ho podeu buscar per internet. La qüestió és, tot això és molt complicat i tot això de vegades no s'acaba d'entendre bé com funciona. Quina és la meva recomanació? La meva recomanació és que comenceu per aquí. Què vol dir layout? Layout és l'estructura i l'organització d'alguna cosa. Per exemple, si tu fas un xip, el layout és el disseny, és el mapa del xip. En el web layout és això, és com si fos l'andamiaje, no? Els fonaments de la web. Llavors, podeu agafar, vale? Ho estàvem veient aquí, no? Ho estàvem veient aquí. Vale. Si veniu aquí a Float Examples, aquí teniu tota l'estructura d'una web veient com fa servir la propietat float. Fixeu-vos que aquí el que ha fet és, primer, el header i el footer s'ha ficat normals i ha ficat una columna amb float left que se'n va cap a aquest cantó, vale? Aquest clearfix after, que és el truquito que us he dit, no? Per aconseguir que la caixa pare es redimensioni a la filla que flota, vale? El menú i el content. I aquí, si aneu a Try It Yourself, aquí teniu tant el CSS com la pròpia web. Això ho podeu copiar, treballar-lo en el vostre programa que vulgueu i anar fent proves. Jo personalment us recomano que feu aquest tipus de proves i que fins i tot feu servir aquestes estructures tal com estan per al vostre projecte. O sigui, aquí no és qüestió de ser el més original, aquí és qüestió de ser més pràctic. Per tant, la meva recomanació és que agafeu coses que ja estan fetes. Vale? També, si no m'equivoco, aquí, en Website Layout, aquí també veieu que hi ha un munt de coses que es poden fer. Vale? Us està explicant com s'ha aquí el header, navigation menu, que si no m'equivoco, el navigation menu, fixeu-vos, està fent vale. Pues és anar provant. És anar provant i anar construint les pàgines amb l'estructura que tu vulguis. Sí? Vale? Web layout, el header, que és la capçalera. Navigation bar, per ficar els enllaços. Vale? Fiques enllaços, però fiques com a text. Sabeu que quan fiques una A, surt el text subratllat. Què passa si fiques text decoration known, que se li va el subratllat aquest? Això surt a la pràctica. Vale? Què més? Podem fer servir la propietat hover, que fa que canviï el color quan fiques el ratolí sobre. Vale? El contenido. Pots variar els estils amb columnes, amb una, amb dos, amb tres. Vale? A més, columnes flotants. El footer. Vale? Diu, i això és tot. Com pots veure, hi ha moltes regles i solucions diferents per resoldre cada problema. És qüestió de fer proves, moltes proves. El que hem dit, vale? És qüestió de buscar coses que ja estan fetes i aplicar-les en el teu projecte i veure si funcionen. I, bueno, i sobretot fer servir també el mail, que per això està. Sí? Vinga, ànim a tots.